Em dic Antoni Verdú Navarro. Vaig néixer l'any 1930 a la ciutat de Barcelona. Doncs és una cosa que tinc encara molt clara, perquè hi ha coses que queden molt reflexades. A casa teníem els dissabtes, el pare, la mare, una germana 5 anys més gran que jo, anàvem al cine Diorama, que estava situat a la plaça del Bon Succés, davant dels antics quartels que hi havia. Cada dissabte ho feien. I aquell dissabte, 1 o 2 dies abans d'esclatar la Guerra Civil, com sempre, vam anar al cine i al sortir els pares van comentar: mira, a la plaça de Catalunya hi ha barricades. Aquesta és la primera memòria que tinc jo de l'esclat de la Guerra Civil, aquestes frases. Després, no sé si el mateix dia següent o a l'altre, ja van començar els trets, les corredisses. Recordo molt clarament un dia el meu pare sortint al carrer i la meva mare dient-li: el mocador blanc a la mà, alçant-lo, sobretot, per anar a buscar la meva germana, que es veu que estava a l'escola, coses així. Això, els primers dies de la guerra. Una altra cosa que encara recordo és que l'opinió general dins de l'àmbit de la meva família, que érem obrers, que el meu pare era un assalariat dels que cobrava cada setmana, doncs tothom va dir: bueno, això no és res, 4 dies. Bueno, els 4 dies van ser, com tothom sap, 3 anys força dolents. El meu pare feia de vidrier, o sigui, col·locava vidres per les cases, per les botigues, era tallador, era també muntador, tallador i muntador de vidrieres artístiques, o sigui, les vidrieres que podem veure a les esglésies, amb sants, etc. Clar, era una feina que a l'esclatar la guerra se'n va anar molt, però molt avall, com és molt comprensible, perquè totes les finestres de les cases, els separadors de les botigues, en els vidres s'hi enganxava una cinta adherent fent creus perquè amb l'expansió de les bombes no patessin. I si petaven, que petaven igualment, no caiguessin al carrer amb la concebuda perill per als qui transitaven per sota o pel costat d'un aparador. Clar, jo recordo també que va arribar un moment, no sé si de seguida o al cap d'un any, això ja queda confós en el temps, el meu pare treballava només 2 dies a la setmana, no donava per més. Cobrar, no sé si cobraven la setmana sencera, suposo que no, perquè, en fi, anàvem tan estrets que la gana era evident. Sí, jo anava a l'escola. Abans de la guerra anava a una escola del carrer Duran i Bas, però al començar la guerra em van traslladar a l'escola Milà i Fontanals, que estava, i encara existeix, en el carrer dels Àngels. En aquella escola, des de França, enviaven llet en pols, això ja quan portàvem un temps de guerra i tothom anava passant gana, els coloms de la plaça Catalunya van desaparèixer. Tal qual. El meu pare deia: cacen els coloms si se'ls mengen, jo no ho faria mai, perquè vés a saber aquestes bèsties, no? Però desapareixien, la gent se'ls menjava. I en aquesta escola, doncs, cada matí ens donaven un bol, que a mi em semblava molt gran, ara no sé com seria en realitat, de llet. La meva germana, com que també anava a la mateixa escola, i era de les grans, ja era dels últims cursos, doncs li tocava de tant en tant repartir la llet. Aquell dia jo tenia reacció doble. Clar, el germanet, doncs, repetia, no? Quan era un altre, no, un vol sol. Allò ens va ajudar molt, la veritat, perquè la llet a casa no la vèiem. Jo de l'escola, en el temps de la guerra, en puc parlar poc. En puc parlar poc per una raó, perquè fèiem més dies de festa que no d'escola. Hi havia la por als bombardejos. En el carrer del Carme, davant mateix de l'escola, va caure una bomba. Perquè a l'altre costat, o sigui, més amunt del carrer Peu de la Creu, hi havia la casa Mateu, la casa que en dèiem els Ferros Mateu. I en allà es veu que es fabricava armament de guerra, perquè com que aquella gent inclús tenien força en allà, no ho sé segur, però es veu que sí. No en tindríem perquè xemeneies no n'hi havia.
però treballaven el ferro, feien armament i, clar, els nacionals anaven per aquesta fàbrica, no? Clar, l'estar a l'escola al costat era un perill tremendo i la meva mare moltes vegades s'aixecava i deia avui no aneu a escola. El dia de la bomba ho va encertar. Aquell dia va dir avui no aneu a escola i va caure la bomba allà, que no va fer mal, l'escola no el va matar de cop, sinó que va morir un temps després en un pobre escombriaire. O sigui, un senyor que estava guanyant-se la vida allà escombrant els carrers, li va tocar el rebre. Coincidències de la vida. Resulta que aquest home era el pare d'un que és amic meu ara, i que és un excursionista escalador, ara ja és molt gran. El meu pare, políticament, no. Gens en absolut, al contrari, en fugia. Com també de la religió també en fugia. I un dels consells que em va donar va ser ni en política ni en religió no t'hi fiquis mai, que en sortiràs escaldat. No sé si per convicció o pel consell que em va donar, jo he seguit pel mateix camí, i mai es va ficar en política. A casa meva vam patir 2 registraments. Explicaré el primer perquè va ser al començar a esclatar la Guerra Civil. Van entrar els milicians, ho van fer a casa meva i a totes les cases, suposo, de Barcelona, naturalment. Però el meu pare, que jo l'havia tingut a les mans, tenia un pistolot així, enorme, inutilitzat. O sigui, el percutor, el gallet, no sé, en fi, no es podia disparar, no es podia ni posar una bala dins d'aquella pistola. Però el meu pare, en fi, temerós del que poguessin dir, va agafar la pistola i se la va endur. I quan va tornar vaig sentir que li deia a la meva mare li he llançat una claveguera. Jo em vaig quedar sense aquella pistola, que ara em faria molta il·lusió tenir-la. Van entrar, van registrar tot i se'n van anar, i res més. Després vam sofrir un altre registre a l'entrar als nacionals. Aquest va ser una mica més desagradable, perquè els falangistes, no sé, anaven de xuletes, així mateix. Doncs, acabada la Guerra Civil, també van registrar totes les cases, i sobre això hi ha moltes més coses, però ja arribarà. El cas és que van entrar els falangistes molt malcarats, mal educats, perquè al principi anaven i després vaig tenir una experiència amb ells que, en fi, que eren gent normal, uns. Però hi va haver un altre registre, més d'un. Nosaltres vivíem en el carrer de Santa Anna número 12. En el número 10 hi havia la UEC, que ara està a la Gran Via, però en aquells temps estava en el número 10 del carrer de Santa Anna, en la primera planta. No, perdó, la segona planta. A la primera planta hi havia un de la registre de la propietat o alguna cosa així, i a la segona estava la UEC. Un pis també molt original, perquè tenia un pati, que era un cel obert, però un pati grandiós, quadrat, i el pis donava la volta al darrere del pati. Doncs, com que estàvem de paret a paret, hi havia el mestre, el del cor, ara no en surt el nom, ho sento. Doncs ensajaven, cantaven, i una nit nosaltres, se sentíem cantar, sobretot de l'habitació de la meva germana, sentia com cantaven, perquè aquelles parets passaven, no tant com ara, però passava el so. I una nit vam sentir bastant de soroll, cops, arrossegament de mobles, etc. Havien entrat els falangistes a registrar la UEC. Més que registrar, a fer-ho tot malbé, perquè s'hi van llançar tots els papers que tenien, els calaixos, tot per terra, en fi, van fer una desgràcia, perquè tot l'ambient excursionista era molt mal vist, perquè era un ambient català i catalanista. I, esclar, això el règim no ho podia suportar. No sé si els altres centres, suposo que el SEC també ho hauríeu rebre, però vaja, jo tinc l'experiència directa, viscuda, de la UEC. A l'esclatar la Guerra Civil, la gana es va fer en la gent del poble, com érem nosaltres, la vam rebre el primer dia, quasi, perquè, esclar, a l'esclatar la Guerra Civil, el segon, tercer dia, al veure que allò anava en sèrio,
les botigues van acaparar el menjar que tenien. I el venien a més preu. I el comprava qui podia. I nosaltres ens vam quedar, clar, com que ens va agafar amb una mà al davant i una altra al darrere, que es diu vulgarment, no? La meva mare va trobar boniatos. Els va bullir amb força sal per fer-nos creure que eren patates. La meva germana i jo ens ho menjàvem tot, menys els boniatos, no podíem. I el dir tot no menjàvem res, perquè és que ens vam quedar sense menjar. O sigui, lo justet. Després es va anar millorant una mica. Recordo que en el carrer de la Unió hi havia un lloc, hauria de ser un edifici, no sé, una cosa social, i van anar diverses vegades en allà, que era al vespre, no al migdia, jo ho recordo al vespre, potser perquè el pare treballava, al migdia no hi podia anar, i anaven allà amb una cassola d'alumini i repartien gratuïtament cigrons cuits, mongetes cuites i llenties. Un dia tocava una cosa, un altre una altra. Dels cigrons se'n deien balins, perquè la veritat és que no s'haurien posat en remull i botaven a terra. I la gana que van passar a casa, jo només puc parlar de casa, naturalment, va ser molta. Però potser pitjor que la gana, que és molt dolent passar gana, potser pitjor va ser el fred de l'hivern. Perquè a casa vivíem en unes condicions una mica precàries. Hi havia un sol armari per les 4 persones que érem, més una tia soltera, germana del meu pare, però aquesta ja tenia el seu armari a part. Aquell armari tenia que encabir la roba dels 4, els llençols, les mantes, tot. O sigui que la roba que teníem era molt, molt justa. A les nits ens posàvem la manta que teníem, ens posàvem l'abric, el jersei, els pantalons, tot damunt del llit. I passàvem fred. Passàvem un fred tremendo. No es podia comprar carbó per un braser, i estufa molt menys. El carbó tenia que ser per cuinar. Es comprava el justet, perquè la butxaca no arribava a res, es comprava el justet per cuinar i a passar fred. A més, avui estem passant calor. Aleshores, no. Per Tots Sants, en els anys 40, feia un fred tremendo. Jo encara en recordo després de la guerra, perquè durant la guerra totes aquestes coses no, però jo recordo després de la guerra haver anat, sortir un dia que vam anar, no sé per què, al cementiri, i morts de fred. Per Tots Sants, morts de fred. I jo m'havia comprat una bossa de castanyes que valien 10 cèntims i te'n donaven 10 o 12 per escalfar-me les mans, perquè et donaven les castanyes ben calentes i l'agafàvem a les 2 mans i apa, i m'anava cap a l'escola de dibuix que anava. Bé, però m'estic anant de l'èpoques. Els bombardejos es van patir d'una manera bastant cruel. El primer que hi va haver a Barcelona va ser per vaixell i van bombardejar Gràcia. Volien anar per la casa Elizalde, que sí, que la casa Elizalde em sembla que encara és barri de Gràcia, perquè està al carrer Mallorca, València, cap al passeig de Sant Joan, estava, que ara és una zona jardinada i no sé què més. Bé, anaven per ella perquè també era fàbrica d'armament. Però es van passar i van anar al barri antic de Gràcia. Això ho sé perquè ho vaig sentir explicar, clar, jo allà amb 6 anyets, res de res, el que sentia, espantat. Una altra de les coses que vull dir abans de seguir amb els bombardejos és que a les criatures allò ens va traumatitzar, perquè de ser, jo recordo abans de la guerra, que érem feliços, que sortíem a les planes a fer l'arròs, que anàvem a casa d'un oncle que tenia conillets d'indis perquè vivia allà als 15, que llavors, els 15 no sap el que era, els 15 era on és l'avinguda de Borbó i Passeig de Maragall. Allà se'n deia els 15 perquè el tramvia, el bitllet valia 5 cèntims, 10 cèntims, 15 cèntims, i arribant allà deia el cobrador, final de 15, i en deien els 15. Bé, doncs clar, de passar a viure tan bé, el meu pare una persona molt alegre, que cantava molt i amb bona veu i entonava molt bé. Doncs la guerra, mal humor, nervis, em vaig quedar mut. Gairebé no parlava. I jo suposo que deurien ser moltes criatures que ens vam quedar així.
perquè a casa, clar, l'ambient era opressiu. Sorties al carrer, la gent anava de pressa, cuidava, havia anat al mercat amb la meva mare, llavors hi havia la quinta columna, que se'n deia, que són els terroristes de veu, que feien córrer que en el mercat, com que es tenia que fer cua per comprar qualsevol cosa, es feien cues, o que ves que se't posen al darrere amb una injecció i te la claven perquè caiguis i guanyar un puesto. O sigui, unes barbaritats, tot per imposar el terror. A més, avui dia se saben més coses que no abans. La gent era més ignorant que no ara. Hem après molt. Tot això avui dia no ens ho creuríem. Però aleshores la gent sí que s'ho creia. Sí, de por, bueno, potser per ser nen, la por no la sentia, era una cosa... No sé, és que tot allò era incomprensible, per mi. La meva mare, a més, era una persona molt serena, molt tranquil·la, i ens donava tranquil·litat, ella. Però els bombardejos, per exemple, bueno, en el primer bombardeig el meu pare es va posar nerviós, volia una escopeta per matar el bar, el vaixell, i... No, sí, és així, molt nerviós es va posar l'home. I en recordo dos molt, molt bé. Un va ser el de la catedral. A la catedral, aquella avinguda que avui dia és ampla, hi havia dos carrers que sortien com el de Santa Anna i Canuda, o sigui, sortien junts i s'obrien. La catedral no es podia mirar com es veu ara. Es tenia que posar un contra la paret de la casa, arrepenjar-se i alçar el cap amunt per veure les agulles de la catedral, perquè no hi havia espai. L'escalinata, jo no recordo que hi tenia que estar, veritablement, perquè la catedral queda més alta. Aleshores va caure, jo suposo que hauria ser més d'una bomba, en aquells carrers. Van fer tant de mal que aquells carrers van desaparèixer, tots dos. Bueno, nosaltres estàvem a casa i a l'esclatar les bombes, o la bomba, es va obrir el balcó, la galeria de l'eixida, totes les finestres, es van obrir totes les portes de casa, de l'expansió. Jo sempre dic que allà vaig aprendre el que és l'ona expansiva, amb aquella bomba. Que, esclar, jo, al veure que tot s'obria, doncs, corrents, la meva mare era castellana, era de Múrcia, i mamà, què ocorre, què passa? La meva mare m'ho va explicar, doncs mira que ha caigut una bomba i l'aire s'expandeix i ens s'ha obert tot. Però teniu en compte que estaven en baldes. Aleshores no hi havia aquestes tanques d'ara, hi havia la típica balda i van saltar les baldes i es va obrir tot. Aquesta va ser una experiència. L'altra va ser una mica més traumàtica, perquè aquesta va ser de curiositat més que res, per mi, perquè, esclar, jo no m'enterava, no me n'assabentava del mal que feia allò, que hi van haver molts morts. L'altra va ser la davant del Cine Coliseum. Aquesta, nosaltres, aquell dia precisament, el meu pare, uns dies abans, estava dient és que aquests nanos no pot ser, sempre tancats a casa, i tan malament, això no és viure, un dia ens anirem a les Planes com fèiem abans. O sigui, i aquell dia va ser el que vam anar a les Planes. Bueno, en total, estàvem en el vestíbul de l'estació, eren Ferrocarriles de Catalunya, Ferrocarrils de Catalunya d'una companyia anglesa, a la plaça Catalunya, i el meu pare estava a la guixeta per agafar els bitllets, la meva mare amb la meva germana i jo, doncs, allà al vestíbul, molta gent hi havia, perquè la gent, doncs, clar, igual que ara, cap a Sabadell, Terrassa, tot això, Sant Cugat, també es viatjava, i vam sentir l'espetec i se'ns va omplir el vestíbul de fum i de pols, però com una boira, El terror de la gent que hi havia allà va ser immens. Tothom es va tirar escales avall per anar cap a les vies, a amagar-se més, no? La meva mare, que ja he dit abans que era una persona molt serena, ens va agafar a la meva germana i a mi, a un de cada mà, es va arrambar en una paret i en allà es va quedar quieta. El meu pare, al veure que tothom tirava avall, se'n va anar avall. L'home desesperat perquè no ens trobava. Ho sento. No es preocupi. Tranquil. Va tornar a pujar, es va trobar
i allà es va acabar la sortida de les Planes. Es va posposar per un altre dia i aleshores va passar una anècdota graciosa. L'altra vegada, que en realitat aquella vegada sí que vam poder anar a les Planes. Vam baixar a la Peadero, no estic segur si era les Planes o el de Vallvidrera, és igual, vam baixar, tot de gent baixava, i tot un plegat es veuen els avions que venien, venien de... no sé d'on vindrien, perquè acostumaven a venir de Mallorca els avions, però jo suposo que també vindrien del centre, en fi, no ho sé. I en un home no se li acut res més que dir tots a terra. No es va llançar només que aquell home i els 4 que anaven. El cas és que anava una pobra senyora amb ell, amb un cistell carregat amb les casseroles, els plats, les olles, i tot es va escampar per allà a terra. Va ser un moment de riure. Sí, dintre de tot va ser una cosa. I, bueno, els bombardejos, el que més recordo, potser encara que aquestes dues experiències, són les sirenes. Les sirenes imposaven. Tenien un so greu, sord, però molt potent. I de veritat imposaven. I clar, quan avisaven per quan venien els avions i per quan marxaven. Toquen les sirenes, macatges, ja estava, s'han congit. Tornen a tocar, bueno, ja ha passat. I un dels últims bombardejos, ja cap a les acaballes de la guerra, que això segurament que ja us ho ha explicat el Pere Basté, que van venir molts avions, van estar, no sé si 2 dies, bombardejant seguidament, i la meva mare, jo no sé, de vegades era inconscient la dona, potser, sortia al terrat, perquè el nostre pis tenia un terrat a nivell de pis, sortien allà a mirar els avions. I surt un dia, diu, 15! Un fet extraordinari. No sé si va dir 15 o 12, el cas és que en va veure molts. La dona es va esverar, aquell dia sí, al veure tants avions, que esclar, la guerra mundial després seria la diferència molt notable, però en aquella guerra veure 9 avions, que ja al final de la guerra ja era una cosa corrent, ja era molt veure 9 avions, perquè en venien 2, 3 i prou. Veure 9 era molt, i aquell dia, jo no sé, però la meva mare aquell dia sí, la vaig veure esverada, perquè va pensar, tants avions, adéu Barcelona, la desfan. I aquí la cosa dels bombardejos. Al final de la guerra, jo abans d'arribar al final de la guerra voldria comentar unes coses que abans les he comentat amb el Francesc, que en els quioscos que encara hi són a la Rambla, allà posaven uns mapes, però uns mapes grans, jo suposo que farien 80 centímetres amb quadro, i aquells mapes amb xinxetes blaves i vermelles anaven assenyalant el front dels nacionals i dels republicans. Clar, com que vivíem al carrer de Santa Anna, anàvem al mercat de la Boqueria, a passar per la Rambla, un parell de quioscos, el que hi havia quasi davant del carrer de Santa Anna i un que hi havia més avall. Qualsevol lloc, anàvem a casa dels avis, teníem que travessar la Rambla perquè vivien al carrer de Ponent, vèiem el quiosc. I és una cosa que, en fi, curiosa de com anava. A les acaballes ja els van treure els mapes, perquè, esclar, veure com anava l'assumpte no convenia desmoralitzar més la gent. Doncs, a l'acabar la guerra, uns dies abans havien convocat, no és la paraula convocat, en fi, havien cridat a files el meu pare. Ja reservista, el meu pare ja era reservista, però el van cridar. Donant la coincidència que en el pis de sota hi vivia un tintorer que era de la mateixa edat i també el van cridar, naturalment, a ser de la mateixa edat. I els 2 homes ja tenien, perquè tenien que portar el cobert i el plat, ells. Ja no n'hi havia, l'exèrcit ja no tenia res. Ja ho tenien tot a punt, perquè tenien que marxar amb res. I aleshores, sortint de l'escola, ma germana i jo, clar, jo amb els anys que tenia, ja a les acaballes de la guerra ja tenia 8 anys jo, però la meva germana en tenia 13, doncs a l'arribar al capdamunt de la Rambla davant de Santa Anna, esperant que passés un tramvia o un camió, no ho sé, em va dir, el papa se'n va a la guerra.
Sempre he pensat que m'ho va dir ella, perquè a la meva mare li deurien dir, digue-li tu perquè jo no podré. Allò va ser, bueno, el més penós que he sentit jo en tota la guerra i en tota la vida, potser. El més penós. Vam arribar a casa i, bueno, i mutissa la gàbia, allà ningú deia res. Bueno, arriba el dia que entren els nacionals i el tintorer, que és el que se'n va assabentar, no sé per quins mitjans, va sortir a l'escala cridant «Marcel·lí, Marcel·lí», que és el nom del meu pare, «ja no anem a la guerra». Clar, entraven els nacionals, ja s'havia acabat. O sigui que el que prevèiem que tenia que ser molt dur per tota la població, per tot Catalunya, aquell dia va ser una alegria, perquè salvàvem el pare. Bueno, van entrar els nacionals, van cremar un quiosc de la Rambla, les tropes mores, que el Franco era molt amic dels moros, i aquí es va acabar la guerra, perquè això era el 26 de gener del 1939 i el 1 d'abril, doncs, com s'ho feien anar allò? Ara no me'n recordo, una frase molt típica, no? Però, en fi, la podeu trobar en qualsevol llibre. Sí, con las fuerzas aniquiladas, etc. Sí. L'escola franquista, vaig tenir la sort, després d'un breu període que vaig anar amb una escola en el carrer del Carme, plaça del Pedró, vaig anar poc temps, perquè era de pagament, i a casa no anava gens bé, però estàvem esperant una plaça en un col·legi nacional, no eren de l'Ajuntament, sinó que eren col·legios nacionales, a l'entrada als nacionals, i vaig tornar a Milà i Fontanals. A Milà i Fontanals hi havia uns professors que havien estat amb la meva germana. Vull citar amb un perquè el nom era una mica còmic, perquè es deia Figa, de cognom, però és que es deia Pere Figa Cirera. Allò feia riure molt, clar. Després hi havia el senyor Fadurdo, que jo vaig anar amb ell, i el professorat, de com ho explicava la meva germana, de lo bons que eren, de lo simpàtics, de lo bé que explicaven, el que vaig viure jo va ser girar la moneda. Els professors, els antics, estaven amargats. Jo ho vaig veure després, aleshores ens repel·lien una mica, i era per això, perquè es van veure obligats, després d'uns anys, d'explicar lliurement, amb una educació general ètica, a tenir que explicar los valores del movimiento nacional. Ens tenien que aprendre de memòria la llista dels reis gots, que no sé si n'hi havia 30 i pico, encara me'n recordo del Bamba i el Recesvinto. Ens tenien que aprendre. Els reis catòlics eren sagrats, perquè va ser la unificació d'Espanya, els reis catòlics, el descobriment d'Amèrica, el més important que s'havia donat mai en el món, més que qualsevol altre invent. En fi, l'educació era molt pobra. Els divendres a la tarda teníem història sagrada. Cada divendres a la tarda, història sagrada. Els dissabtes al matí, passar el rosari. O sigui, que era una tarda i un matí que no s'aprenia res d'important. A banda d'això, l'entrar a classe a les 9 del matí, entràvem directament no a la classe, sinó al pati. I al pati, doncs, cantàvem el Cara al Sol, tots allà formats com si fóssim soldats. Aleshores pujàvem a la classe, a l'aula, i allà teníem que resar el Pare Nostre, l'Ave Maria, i no sé, les 3 oracions aquestes més curtetes, afortunadament,
I després de tota aquesta parafernàlia, doncs, començaven les lliçons. No sé si perquè jo no donava més de sí o perquè no s'ensenyava tampoc més, quan vaig sortir de l'escola als 14 anys, doncs sabia llegir i escriure, sí, això sí, perfectament, però també molt gràcies a la meva mare. I de matemàtiques, les 4 regles i la regla de 3 simple. D'aquí ja no vaig passar. D'història, el que he dit abans, els Reis Catòlics, el descobriment d'Amèrica, i d'aquí tampoc es passava. Geografia, sí, els rius d'Espanya ens els feien repetir una vegada darrere l'altra, o sigui, tot el d'Espanya, els rius, les muntanyes, les capitals, ens teníem que aprendre les províncies de memòria, sí. En fi, l'educació, almenys en els col·legis nacionals, era bastant deficient. Desconec com seria l'altre, els col·legis religiosos suposo que serien una altra cosa, però sempre dintre dels paràmetres que marcava el movimiento nacional, que era molt restrictiu amb això. Sí, és que a l'estar amb el règim franquista, els professors van rebre unes directrius, hi ha els directors de l'escola, naturalment, molt estrictes, d'allà no podien sortir. I el que sortia, clar, com que dintre de les criatures doncs també n'hi havia, en fi, que arribaven a casa seva, tot ho explicàvem, doncs si algú explicava alguna cosa que a un pare no li semblava bé, doncs hi havia repercussions. Per tant, els professors seguien la línia perquè els professors també tenien família i tenien que cuidar d'ella. O sigui que la por era molta i el silenci encara més. I d'allà no se sortia, que és el que impera en un règim dictatorial, el terror. El terror, silenciar la gent, que no es bellugui, que tingui por i segueixi les directrius. Molt bé, el Franco, molt bé. Era el salvador de la pàtria, home, i ara sense ofendre, I la religió, doncs, manava molt. O sigui, ja he dit, els divendres història sagrada, els dissabtes rosari i més cosa clerical, ens feien anar a confessar, per obligació. Imagina't tu, criatures, a l'acabar la guerra es va acabar l'abril, jo al mes de juny vaig fer 9 anys i als 10 anys i 11 anys de què teníem que anar, pobres criatures, a confessar-nos? Si havíem posat el dit dins del plat, perquè, vaja, altra cosa no podíem fer. Després va arribar el 1492, doncs el 1942 van ser 450 anys del descobriment de les Amèriques, no? Si no he comptat malament. Aleshores, per commemorar aquesta gesta, en l'estadi de Montjuïc van organitzar un festival i ens van fer anar a les escoles. O sigui, un mes abans vam anar un dia a la setmana, que sortíem a peu des del carrer dels Àngels, fent-se dalt de l'estadi de Montjuïc, i anàvem a assajar. Uns exercicis gimnàstics i tal i qual. I a l'arribar aquell dia, del 12 d'octubre, doncs vam anar a totes les escoles, a Montjuïc, vam fer el festival, i a l'acabar, una altra de les coses curioses per recordar, ens van donar a cada nen un ou dur. Jo quan vaig tenir l'ou dur a les mans, una meravella, no? Però el meu pare el va agafar i va dir, vés a saber aquest ou dur d'on surt. I el va llançar allà entre unes serres. Reaccions que comprenc ara, que les comprenc ara, i que potser tenia raó, que aquell ou dur, doncs potser tenia una setmana, vés a saber, no? Seguíem amb les escoles, doncs, en fi, vaig sortir als 14 anys i ja he dit, sabent molt poca cosa. Les lliçons totes eren en castellà, perquè el règim prohibia parlar en una altra llengua.
Els llibres tots eren en castellà i bastant dolents els llibres. Ara les criatures tenen uns llibres plens de dibuixos, de fotografies, que són una cosa admirable. És que divertit avui dia, ho he dit al revés, estudiar avui dia és divertit, hauria de ser divertit. Nosaltres no, nosaltres teníem una enciclopèdia que allà hi havia totes les matèries, amb una lletra petita, pocs dibuixos a ploma molt lletjos i petits, i allà hi havia, doncs, es començava per les matemàtiques, la geometria, història, geografia, en fi, totes les matèries, inclosa la història sagrada, també estaven allà. Era un totxo de llibre, de 2 centímetres de gruix, no gaire gran, 15 per 12 aproximadament, allà tot. Era avorridíssim. I les classes, doncs, l'explicació no era gaire més divertida tampoc, per la raó abans dita que els professors, doncs, estaven amargats. La meva infantesa, guerra i primers anys de la postguerra, perquè la postguerra va ser molt llarga, doncs podríem dir que van ser les pintures negres d'en Goya, tot molt fosc, tot molt gris. Haig de també dir que el meu caràcter potser no va ajudar molt. No sé si el meu caràcter hagués estat un altre de no haver esclatat la Guerra Civil. A mi em sembla que sí, però vaja, jo estava molt tancat amb mi mateix. I va ser la infància i la joventut, perquè la joventut comença en realitat als 14 anys, quan ja té un raonament, ja comença a veure les coses, i tenia un bon amic, molt bon amic, que sortíem i en lloc d'anar a empaitar les noies, moltes vegades els diumenges al matí ens assèiem en un banc a la plaça Catalunya i parlàvem de coses que a nosaltres ens semblaven molt importants, però pots imaginar, en aquesta edat, doncs, com serien converses de cafè, no? Ara m'ha marxat del cap, veus? Hi ha una cosa jo que volia dir, sí, de la postguerra, sí. La postguerra va seguir la gana igual o pitjor. Va venir el racionament, les cartilles amb els cuponets que tenies que anar a buscar quan tocava el cuponet aquell, el sucre o l'arròs o el que fos, l'estraperlo, o sigui, la venda negra. Hi havia una sèrie de xavals i gent gran, naturalment, que et venien a viure's a un preu molt més alt del que en realitat valia. Estraperlo del tabac, també, a la plaça Catalunya, allà al passatge de Rivadeneyra, els nanos, anàvem a jugar, els del carrer anàvem a jugar amb una pilota de drap i estàvem a tocar dels estraperlistes, dels xavals que venien al tabac ros, que te'l venien per paquets o per cigarretes soltes. O sigui, podies comprar una cigarreta només. I una vegada ens van empaitar, no sé per què, ens van empaitar i ens van fer córrer de debò. La gana va seguir i jo diria que encara més, perquè aleshores ja no teníem cap ajuda, ni de servei social, encara que van posar uns cartells a tots els carrers grandiosos que deia ni un hogar sin pan, ni un... no me'n recordo, deia el hogar sin pan i no sé què més, bueno, en fi, propaganda, no? I, en fi, ho van passar molt, molt malament. Aleshores, aquí es va acabar la infància i va venir a treballar. A la joventut, les distraccions potser també eren una mica limitades. Hi ha coses que es van prohibir. Per exemple, els carnavals van desaparèixer. I si en alguna casa es feia una festa en plan particular, o tenies que disfressar a la casa que anaves o tenies que sortir de casa teva disfressat, però amb un abric que et tapés completament, perquè no es veiés el disfraç. Això vol dir que es van limitar també certes coses. Com ens distrèiem nosaltres? El cine era la principal distracció
I de més gran, ja quan comença a s'empaitar les noies, el ball. Al ball hi anaven moltíssimes noies, jo ara no sé com són els balls, però aleshores les noies entraven gratuïtament i els nois pagàvem. Sempre hem tingut que pagar els homes. Aquestes eren les dues distraccions. Al cine jo hi anava cada setmana. No és com ara. Al cine, aleshores, hi havia els cines d'estrena, de reestrena i els cines de barri. El cine d'estrena, que eren el Coliseum, el Windsor, el Cursal, etc., es feia una pel·lícula. A les de reestrena se'n feien dos. I quan passaven a cines de barri també se'n feien dos pel·lícules a cada sessió. A més de les pel·lícules, es feia el nodo, el noticiario documental. Abans de fer-se el nodo, durant la Guerra Mundial, venia un documental alemany, que era UFA. Després, al cap d'un any, o potser encara no, l'Estat ja va fer el seu noticiari documental i va prescindir de la UFA. També feien pel·lícules de dibuixos. O sigui, et feien primer el nodo, després una de dibuixos de la Betty Boop o del Popeye, i després les dues pel·lícules. Però, aquí ve el però, abans de començar la sessió, amb els llums encesos, tocàvem l'himne nacional. Et tenies que posar d'empeu, amb el braç alçat, amb el signe feixista, i aguantar així fins que acabava l'himne. I pobre de tu que no ho fessis, perquè no sabies què era el secreta, perquè la secreta anava a tot arreu i la tenies a tot arreu. A les Rambles, això no són distraccions, però és que em van venint les coses al cap. A les Rambles, i suposo que també en altres llocs, on hi havia el cepo, que ara no sé què hi ha, el cepo segurament que l'heu conegut, doncs hi havia uns altaveus i allà, no sé si era a les 12 o la 1 del migdia, hauria de ser a les 12, perquè jo anava de la mà de la meva mare encara, tocaven també l'himne nacional. Tothom es tenia que aturar, aixecar el braç i esperar que acabés, per seguir amb la tasca que fes. O sigui, és que era una imposició que avui dia em sembla tan absurda, però com que l'hem patit, dic, no, és real, va ser així. Seguim amb les distraccions. El cine és el principal de tot, ja està dit. Després, ja una mica més gran, anar a ballar. Uns deien anar a ballar i altres anar a rambar. Sí, perquè molts anàvem a això, a veure què trobàvem pel camí. Després, sortir a la muntanya, ja en teníem ganes ja, però era molt difícil. Si no hi havia peles no podia sortir. La primera excursió que vaig fer, no sé si amb 16 anys, va ser amb sabates de carrer, americana, pantalons de carrer i americana, i pujar al castell de Borriac. Aquesta va ser la primera excursió de la meva vida. Després, anar a Sant Llorenç, que anar a Sant Llorenç aleshores era una epopeia, perquè, esclar, no hi havia cotxes, tenies que agafar el tren fins a Terrassa, allà un cotxe de línia fins a Matadepera, la urbanització que hi ha avui dia a Matadepera era un bosc de pi immens, magnífic, i de Matadepera cap amunt. Allò era el que més m'agradaven a mi, juntament amb un parell d'amics, vam fer les sortides que vam poder fer, o sigui, les que la cartera ens permetia. Perquè ara potser saltaré de les diversions al treball, perquè va lligat, no? Al començar a treballar, doncs a casa van dir, una miqueta per tu. Guanyava 17 pessetes amb 50 cèntims a la setmana, que no donaven per gaire, ho tenia que entregar a casa no sé si em donaven 6 rals, 6 rals era una pesseta amb 50, cada ral eren 25 cèntims, i jo quan sortia de la feina anava a Llotja a aprendre a dibuixar. A l'acabar l'escola, 14 anys, doncs com la majoria de nanos de classe obrera, doncs
a treballar. El meu pare, com que era vidrier, doncs va dir, bueno, doncs el nen que sigui vidrier, però ell somiant en que jo fos pintor de vidrieres, pintor de sants. L'home va actuar amb molt bona fe, però sense visió de futur, perquè, esclar, allò es tenia que acabar un dia o altre. Bé, el cas és que em va fer entrar a la Casa Granell, mitjançant un cunyat d'ell, no? Vaig entrar a la Casa Granell i companyia, que estava al carrer d'Enric Granados número 46, això era entre Mallorca i Provença, una de les cases més importants que hi havia a Barcelona, també degut a la guerra. O sigui, no, és que aquí és una cadena en què cap baula es trenca. Durant la guerra es van formar les cooperatives i vaig una mica endarrere per explicar això. Les cooperatives què van fer, els vidriers? Van agafar una casa que va ser la Casa Macià i van portar tot el cristall i cristallina, que blanca, transparent, a la Casa Macià. I el vidre de color el van portar a la Casa Granell. A l'acabar la guerra, Granell es va trobar amb una quantitat de vidre de color immensa. Em va retornar, però se'n va quedar molta. Va dir, s'ha trencat. Es va quedar el millor, el vidre antic vermell, una preciositat que podem veure a les esglésies, etc. Bé, per això dic que era la casa més important en aquella època de Barcelona, la Casa Granell, en qüestió de vidriera artística. Vaig entrar allà d'aprenent, hi havia un pintor, naturalment, l'oficial, i també vaig fer gravats a l'àcid, que no explicaré què és perquè m'allargaria molt. A l'entrar allà, per on anava? Que me'n vaig. Ah, sí, al cap d'uns anys, quan jo ja sabia treballar, doncs hi havia altres cases, hi havia molta feina, perquè el règim va fer un plan de regiones devastades, que era ajudar a totes aquelles regions que havien sofert la guerra. Però, esclar, el principal beneficiari va ser l'Església. O sigui, van començar per les esglésies. Com que a tot arreu hi ha bàrbars i les van cremar, els primers dies de la Guerra Civil van cremar moltes esglésies, van fer veritables salvajades, doncs van anar per restaurar-les totes. Com que les vidrieres havien desaparegut totes, perquè el vidre ja sabem que és el primer que peta, doncs feina a pintar vidrieres n'hi havia moltíssima. El cas és que jo sortia de la Casa Granell i algú m'havia dit, escolta, vine a ajudar-me, i anava al carrer de la Cera, a Casa Villamor, i de 2:45 fins a 2:45 o les 10 de la nit estava treballant allà, fent hores extres. Aquells diners eren els que jo recollia per poder sortir d'excursió, per poder anar al ball, per poder anar al cine, etc. O sigui, que em feia un tip de treballar perquè havia anat els dissabtes a la tarda, nosaltres fèiem setmana anglesa, o sigui, els dissabtes al matí es treballava, els dissabtes a la tarda es feia festa. Jo anava els dissabtes a la tarda i si em deien el diumenge al matí d'anar a treballar, també hi anava. Tot eren cèntims que recollia i jo vaig poder anar sortint d'excursió. I vaig arribar a sortir al Montseny, que és el lloc més lluny que vaig anar, fins que no me'n vaig anar a fer la mili. Les condicions de treball a l'acabar la guerra, és dir, ja acabada la guerra, passats uns anys, o sigui, quan jo m'hi vaig incorporar al món laboral, que va ser l'any 1944, doncs, bueno, jo vaig entrar en una casa que hi havia molta feina, per les raons que he explicat abans, no? Ara, hi havia gent que no tenia feina, que se'n anaven a Alemanya. Això s'han escrit molts llibres de la immigració. A la plaça Urquinaona també es donava un fet curiós, que el vaig viure, el vaig poder veure, que de bon matí es reunien allà una quantitat d'homes, aleshores s'anava un i els agafava per portar-los a treballar no sé on. La veritat és que no sé on. Però deia, vinga, tu i tu, igual que hem vist en alguna pel·lícula, i vinga, i anem. O sigui que hi havia gent que ho passava molt malament, la feina no es trobava així com així. Jo si vaig entrar a la Casa Granell no va ser perquè anant allà a presentar, escolti, que necessiten algú, a veure si proves o si vas molt bé, no, res d'això. Hi havia el tiet Domingo,
que com que li donava feina en Granell de vidrieres, no d'esglésies, sinó de portes, de quadrícules, de rombos, etc., doncs se va dir, escolta, que el meu nebot i l'home, jo suposo que en Granell, em va agafar per cara de no perdre un client, per res més, perquè jo quan vaig entrar allà ja n'hi havia 2 d'aprenents, que es compraven cada dissabte, que anaven a buscar l'aigua a la font, perquè aquesta era la feina principal de l'aprenent. I a l'estiu teníem que anar 3 i 4 vegades a la font a buscar aigua, perquè estigués sempre fresca. El cas és que, com he dit abans, doncs em vaig anar espavilant i les condicions, doncs jo ho vaig passar bé a la Casa Granell. Ho vaig passar bé fins que es va acabar a fer vidrieres. Aleshores, noi, em passava les hores mortes avorrit, perquè també hi havia una cosa durant el règim franquista, és que no es podia acomiadar ningú. O sigui, tothom estava fixe i inamovible de per vida. Si no es feia una cosa molt, molt grossa, com robar o anar borratxo, no t'acomiadaven. Ja podia fer l'amo o el que volgués, que l'error sempre era per l'obrer, en qüestió de quedar-se a treballar, amb altres coses, no. O sigui que allà entraves... Sí, això estava molt bé, però estava molt malament, perquè el que és treballador, doncs això és una garantia. Jo treballo, faig la meva feina, la faig el millor que sé i, noi, estic tranquil, puc tirar la casa endavant. Ara, el que és gandul s'hi arrepenjava, perquè allà teníem un individu a la Casa Granell que es va fer sindicalista i sempre estava a Madrid, a fer res. I quan estava a Barcelona al taller, doncs estava de braços creuats, perquè tenia mandra de treballar. Això també ho vaig viure després. O sigui, les condicions, jo em vaig trobar molt bé també perquè era un lloc, a la Casa Granell, ampli. Jo no sé si ho sabré explicar gaire bé, perquè no m'interessava, però el sindicat vertical vol dir que hi havia un que manava i els altres que obeïen. Així de clar. El de dalt manava, seguia les directrius del movimiento i punto y aparte. Aquí s'ha acabat tot. Jo vaig ser enllaç sindical, perquè cada taller, cada fàbrica, segons el número de treballadors que tenia un enllaç sindical, o 2 o 3. A la Casa Granell en tenia un, el que hi he explicat, però després aquest va marxar, perquè es va acabar de ficar dins del sindicat i a viure. Ningú volia sortir. I a dedo. Verdú, vols ser enllaç? No, que no vull ser. Bueno, molt bé, doncs au, ets enllaç. Està bé, soc enllaç. A la Via Laietana tenien la seu del sindicat, no? Via Laietana una mica avall, ara no me'n recordo ben bé, i vaig anar una vegada i van discutir, ja parlaven, no, és que la carn va molt cara, que si això, i a mi, que era molt jove, perquè jo va ser quan vaig tornar del servei militar amb 23 anys, i als 23 anys sense cap experiència de lo que és la vida del sindicat ni tot això, si és com un criu, aquesta és la veritat, doncs se'm va ocórrer de dir, bueno, i si féssim una vaga i no compréssim... Ostres, no hi vaig tornar més. Ja no hi vaig tornar més perquè tothom se'n va fumar a sobre, tothom de la taula, perquè estaven en una taula, saps, més salts, en allà 5 o 6, els manaires, i els altres allà escoltant, a perdre el temps, perquè el que era sindicalista, de taller, el que era enllaç sindical, és perquè era un gandul. I mira, tenia una excusa per anar cada mes a la reunió aquella i després, si començava a anar una mica amunt, anar a Madrid, en fi, una guassa. Els sindicats actuals no tenen res a veure amb els sindicats que hi havia durant el franquisme. El franquisme tenia uns sindicats de cara a l'exterior, perquè no es digués que era una dictadura felipista. Sí, tenim sindicats, a Espanya hi ha sindicats, però sindicats no representaven res. Mai
es va fer una vaga de treballadors. Es van fer dues vagues. La primera, molt important, i que jo suposo que va acoquinar els governs, que va ser la vaga dels tramvies, que va ser l'any 1952, les acaballes del 51 o principis del 52 va ser. Els tramvies valien 50 cèntims al bitllet, si no recordo malament, i els van voler pujar sobtadament d'un dia per l'altre a pesseta, o sigui, el doble. El moviment sembla que va sortir de l'element estudiantil, sembla que va sortir el moviment d'allà, però jo no ho he tingut mai clar. Suposo que en algun llibre això ho deu explicar bé. El cas és que la va seguir tothom. Jo tenia una amiga, en fi, perquè havien estat veïns allà al carrer de Santa Anna, jo vivia al carrer de Santa Anna encara, i vivien a Navas de Tolosa. Treballava al carrer Fontanella, aquesta noia. Doncs de Navas de Tolosa anava al carrer Fontanella, treballava i llavors venia a casa meva a dinar. Després, a la tarda, se'n tornava a casa seva a peu. Tothom anava a peu. Els que vivien a Hospitalet, a la Bordeta, a Badalona, anaven a peu. Els tramvies buits del tot, només una parella de la policia armada, que se'n deien policia armada, que anaven de gris, molt antipàtics. O sigui, va ser una cosa admirable. Un exemple, va ser un exemple que no s'ha tornat a donar, exceptuant aquest últim 11 de setembre, que també va ser una cosa no espontània, perquè la va convocar, bueno, això és una altra història. El servei militar, jo encara vaig estar prou de sort, perquè en principi, a l'acabar la guerra, era de 3 anys. I a més, els que havien lluitat al bàndol republicà els hi posaven 1 any o 2 més. Sí, no sé per què. Vaig tenir un tio, germà del meu pare, en un camp de concentració, i en fi, va estar no sé quants anys. Bueno, són coses... Aquesta és una cosa que no he parlat dels camps de concentració i tal, i ho va patir un tio meu, i el sogre, el que després va ser el meu sogre, o sigui, el pare de la meva dona, i un tio de la meva dona també, que va estar condemnat a mort. Però vaja, anem al servei militar, que és el que parlem ara, durant el franquisme. Jo vaig entrar al servei militar, a la mili, amb 21 anys. Encara no havia fet els 22, exactament, perquè vaig entrar el mes de març, i fins al juny no feia els 22. O sigui que vaig reemplaçar els del 51. Jo estava molt il·lusionat en que em toqués a les Canàries o a Galícia per sortir, perquè jo no havia sortit de l'àmbit, o sigui, ja, com he dit abans, no havia passat més enllà del Montseny, i per tant jo tenia unes ganes enormes d'anar en una altra banda. Bé, doncs no vaig tenir sort, em va tocar Berga. La meva mare, en canvi, va estar molt contenta. Clar, mira, estava de seguida, ella no sabia res de geografia, però de seguida va saber que Berga estava a 115 quilòmetres de Barcelona i que hi havia el carrilet que hi anava. Bé, hi vam anar, després que ens vacunessin, uns dies abans, etc., que ens medissin, doncs hi vam anar en un borreguer, o sigui, com els vens, o sigui, un tren de càrrega, de portar vens, en allà ens van inquibir a tots i cap a Berga. Vam sortir de l'estació de Magòria, que és allà a la Gran Via, ara no sé com se diu aquella estació, amb el carrilet, el tren de via estreta, que era de vapor, o sigui, anava elèctric fins a Sant Boi del Llobregat, que aleshores era Sant Baudilio del Llobregat, al tanto. I d'allà fins a Olvan, i d'Olvan a peu a pujar a Berga. A Berga hi vam estar uns quants dies i després a la Molina. El viatge a la Molina
va ser per fer el període d'adiestramiento. El viatge a la Molina va ser un infern, perquè altra vegada el Borreguer, però esclar, a la Molina surten els trens també des de la plaça de Catalunya sortien, però de via ampla, i a Berga era de via estreta. Per tant, de Berga, o més ben dit, d'Olvan, ens vam baixar fins a Sant Vicenç de Castellet. En allà vam canviar de tren i cap a la Molina. Ens vam passar tota una nit dins del vagó. No ens vam poder estirar, perquè eren masses perquè ens poguéssim estirar. O sigui, anàvem asseguts o drets, ens sèiem, ens posàvem drets, i sort vam tenir d'un que ens va distreure durant tot el viatge. Un xicot, Miquel Soler, sempre me'n recordaré, que va posar una sastreria a Barcelona, i amb perdó vam acabar dient-li, ja durant l'any i mig que vam estar, li dèiem el cigala, perquè tots els acudits que va explicar tractaven d'aquest tema. Bé, en total, vam arribar a la Molina, hi havia uns barracons de fusta amb teulada d'uralita, allà amb lliteres de tres pisos, 1, 2, 3, i allà vam passar 3 mesos. En aquella època, aquells anys, em penso que en una altra part ja ho he dit, feia fred de debò, no feia el temps d'ara, que estem a més de mitjans d'octubre i encara, com aquell que diu, encara fa calor. Feia molt de fred i més a la Molina. A la Molina vam tenir un alferes que era gallec, com el Franco, i tan mala sombra com ell. Era una mala persona. Hi havia la sessió de tir, anàvem a tirar amb el mosquetó i aleshores, clar, tiràvem a les dianes i darrere de les dianes hi havia un terraplè, terra, no? Doncs quan acabava la sessió ens feia quedar i anar a darrere de les dianes a recollir totes les bales, que li entregàvem a ell i ell, el punyetero, les venia, però se les venia per ell. O sigui, que quin individu era. I el que va passar és que una vegada estàvem fent la instrucció, sempre anàvem muntanya amunt a fer la instrucció, hi havia uns moments de descans, oi? I estàvem en un moment d'aquestos de descans i ens vam posar, clar, sempre es fan uns amics que sempre van junts, ens vam posar tots allà a parlar i parlàvem en català. L'home va passar per allà, ens va sentir i ens ho va prohibir per sempre més que parléssim en català. I com a càstig ens va tenir corrent mitja hora a passo ligero, però amb un espai com d'aquí a l'altra paret, o sigui, un espai de 80 metres, anar i tornar, amb una polseguera que vam aixecar, tremenda, que anàvem mig ofegats. O sigui que l'Emili també tenia coses que Déu-n'hi-do, segons els oficials. Vam tenir de tot, naturalment. Teníem un coronel que era una bellíssima persona, un sergent que era una bèstia que em va donar un cop de cerrojo, no sé ni com se diu en català, perquè això de les armes no m'interessa gaire, em va donar un cop de cerrojo al cap. L'home tenia raó que el meu fusell estava brut, perquè, en fi, a mi el fusell el tenia fet una porqueria, no? Però, vaja, no n'hi havia per fer-me un nyanyo que no em podia pentinar. Bueno, després vam tornar cap a Berga, passat aquest període d'instrucció, es va donar un altre cas, perquè a l'Emili, esclar, coneixes gent de tota mena, no? I hi havia un xicot que era de Jaén, però cuidava cabres. I el que ens va explicar, en fi, és real. Això que hem vist alguna vegada en una pel·lícula és real. Ell ho feia amb les cabres, ens ho va explicar. I n'hi havia un altre que no rentava mai. No rentava mai, tant era així que ens va infectar de lladelles. Com se diuen? Té un altre nom més tècnic, no me'n recordo. Ens va infectar. Els 2 dies ens van portar uns polvos per matar-les, però jo ja les havia mort.
perquè a les 7 de la tarda me'n vaig anar al riu de la Molina i m'hi vaig ficar dintre. Quasi em mato jo, perquè vaig sortir encarcarat, perquè l'aigua era glaçada. Estàvem a l'Emili i aleshores encara hi havia el racionament. L'últim que es va estar racionat va ser el pa. Aleshores es va fer el Congrés Eucarístic, que va ser entre els anys 52-53, jo no me'n recordo quin mes va ser, potser el Francesc se'n recorda, el Congrés Eucarístic, que va venir al Sant Pare, es van fer unes cases per allà, no gaire lluny d'allò del barri del Guinardó, aquelles cases, ara no em recordo quin nom té. I aleshores, després vaig poder llegir, uns anys després, que va ser per imposició d'Europa, que va dir prou de racionar el pa. Perquè, esclar, el pa per què estava racionat encara? Perquè la farina es venia a l'estranger, la farina, i aquí es quedaven lo justet, per donar el pa a la gent i prou. I jo estava a Berga i sempre m'escrivia el meu pare, que sempre em posava, mira, tinc el gotet de vi i vaig escrivint amb el got de vi aquí al davant. Bueno, molt bé. I aquella vegada em va escriure la mare. Una carta que, en fi, que ni un enamorat o una enamorada l'escriu més bonica, perquè la dona exaltava, la carta exaltava alegria al dir-me que s'havia acabat el racionament del pa, que ja podia comprar el pa que volia. Va emocionar aquella carta, de debò que sí, perquè, en fi, l'única vegada que la meva mare em va escriure per dir-me això. Bé, quan la cosa de les vidrieres va anar molt, molt de baixa i m'avorria allò en allà deixant passar les hores, doncs clar, em vaig tenir que buscar una altra feina. Jo no sabia fer res, perquè pintar sants només havia pintat que les sanefes, la cosa d'ornamentació, etc. Sabia dibuixar, sí, però no tenia cap altra mena d'ofici. Aleshores, ma germana treballava en una casa, Urricane se'n deia, que feien ventiladors i extractors i no sé què, i em va dir si volia anar, que faltava a la fàbrica, ella estava a les oficines, a la fàbrica faltava gent. I vaig anar i vaig estar 6 mesos, perquè em vaig posar malalt. Perquè, esclar, de pintar sants que van a 15, 20 metres d'alçada, que és a cop de brotxa, perquè ressalti i es vegi bé des de baix, estar en allà amb les dècimes de mil·límetre i les... Bueno, jo em moria, encara que ho vaig... En fi, ho anava aprenent ràpid tot, però jo em vaig posar malalt de debò. A més, vaig coincidir amb la gran nevada del 62. Això em queia així com la Casa Granella, em queia molt a prop de casa i anava a peu. Aquí estava a la Rambla Muntanya, més amunt del Passeig de Maragall, i anava amb el metro, que agafar el metro aleshores era com inquibir-te en una llauna de sardines, de plens que anaven. Tot allò, en fi, em va desquiciar de debò. Aleshores jo ja havia conegut la que després seria la meva dona i em va dir, no t'interessaria entrar a l'editorial Sopena? Hombre, sí. Doncs, vale. Ella treballava per una casa de reproduccions fotomecàniques que treballava per la casa Sopena, o sigui, en Sopena era client d'aquesta casa. I, sí, allà estaven fent un diccionari amb molts dibuixos, necessitaven encara més gent a dibuixar i vaig entrar. Vaig entrar a dibuixar a la casa Sopena. Clar, mentre vaig estar tot un any de dibuixant, doncs, bueno, tot el de més ni ho ignorava, no sabia de què anava. Però a l'acabar el diccionari em van proposar de passar a ser maquetista, el que avui se'n diu dissenyador. Bueno, maquetista. O sigui, et donaven el text d'un llibre amb folis i tu tenies que il·lustrar-lo.
buscar fotografies, buscar dibuixos, buscar tipus de lletra, etc. O sigui, fer el llibre. Això era la feina del maquetista. Aquí sí, ja vaig entrar amb el tema de com rotllava la cosa de la censura. La censura era molt rígida, però molt. Tot tenia que passar per la censura. I a la que trobaven alguna cosa que, això es pot llegir entre línies, fora. Bé, què passava? Almenys l'editorial que jo treballava, ens autocensuràvem. O sigui, ja la fèiem nosaltres, la censura. De vegades exagerada, perquè es va donar el cas que en Sopena, doncs, un dia en crida, jo estava fent un llibre d'art, que consti, un llibre d'art, que això és molt fort. Vaig posar el David d'en Miquel Àngel, el David d'en Miquel Àngel no porta fulla, ara no porta fulla, el vaig posar sencer. Estàvem parlant de Miquel Àngel, les seves escultures, el David, el Moisès. Entro al despatx del Suprem, en Sopena, en Ramon Sopena, comença a mirar, sí, muy bien, era aragonès, castellà, muy bien, arriba, no, perdón, ¿qué? ¿No qué? Cortarlo por la cintura. No em vaig poder aguantar, dic, escolti, que és un llibre, en castellà, que és un llibre d'art, no importa. Bé, fins aquí arribava la censura. Aquell home, en aquell moment, es va passar, perquè en un llibre d'art això es permetia. Però amb això és l'exemple de com estaven obsessionats en que no els hi fessin malbé una edició. Perquè, esclar, això amb els llibres de la Sopena no que no passava, perquè eren llibres de divulgació, novel·les, etc. Però, per exemple, això vosaltres ho sabeu perfectament, encara que potser no ho heu arribat a viure, que la Codorniz es va retirar dels quioscos més d'una vegada. Clar, això representava molts diners a la paperera. Una edició, el paper, la tinta, les hores de feina, tot escombrat. Clar, això a les editorials els hi feia pànic, perquè una cosa és una revista setmanal, l'altra és un llibre, una edició d'un llibre, que aleshores, així com les edicions ara són molt curtes, i a la Sopena els últims anys eren curtíssimes, però es feien edicions de 20.000 exemplars. Clar, i 20.000 exemplars a la pastera no pot ser. Era perdre una quantitat de diners molt gran, per tant l'autocensura era molt forta. La política que no fos del movimiento. Aquesta, la primera. Si es parlava de la república, clar, es tenia que parlar, perquè era un fet que havia existit, però al tanto, havia hagut la república aquells anys i punto. No es podien tractar aquests temes. Ara, ja dic jo, a l'editorial Sopena, vosaltres no ho sabeu, però eren sobretot diccionaris. Els diccionaris, doncs mira, no tenien importància, encara que certs temes també tenies que tractar-los amb força compte. Jo en els diccionaris no hi vaig participar mai, perquè el meu era, sobretot, il·lustrar. Hi havia els llibres de divulgació que se'n feien de tota mena, des de matemàtiques, fent-se ciència, història, geografia, etc. Gràcies a estar en aquella casa vaig conèixer gent com en Pelucier, l'astrònom, ara oblido els noms, un historiador molt reconegut, que era valencià, no me'n recordo del nom, en fi, vaig conèixer una sèrie de gent allà, important dins del seu camp, però tot era divulgació. O sigui, ara, tot en castellà. Altres editorials feien alguna coseta en català. I la nostra, jo dic la nostra perquè sempre, quan treballes en un lloc, ho consideres una mica teu, sobretot si t'hi trobes a gust, perquè jo, els primers anys de treballar a l'editorial Sopena, vaig estar molt a gust, perquè em van deixar treballar amb tota llibertat, compte, amb tota llibertat il·lustrativa, artística, amb molta llibertat. Vaig fer una història d'Espanya i és així, ho haig de dir sense presumir, perquè va ser així. Em va cridar el gerent, o sigui, el segon d'en Sopena, Domingo Castellar, i em va dir que era el llibre més bo que s'havia, més bo
artísticament, que s'havia fet mai a la Chopina. Bueno, però esclar, però jo tenia una base que no tenien els altres, per tant, i com que em van donar carta blanca, jo gravava tot el que volia, sense ningú em va dir no passis d'aquesta quantitat de diners, sinó tu fes, vaig fer i va sortir bé. Després vaig fer una geografia d'Espanya i anava pel mateix camí. En Roldán, el fotogravador, com que ell feia tots els gravats, em va dir, ostres, aquesta geografia d'Espanya és fantàstica, tu, jo de seguida que surti la compro, no la va comprar. Perquè va venir la crisi del paper, no sé quin dia, en Suècia, que venia el paper d'allà, i el que se'n cuidava de la impressió em va comprar un paper gris que em va fumar el llibre en l'aire. No, va ser un disgust per mi, no, de veritat, perquè t'has passat un any i mig treballant perquè no és una feina d'un dia, és una feina llarga, l'has de preparar, després l'has de fer, l'has de corregir una vegada i una altra, i estàs un any i mig treballant i et ve una crisi d'aquesta i un home et posa un paper que absorbeix tota la tinta, desastre, disgust. A la dècada dels 60, ja treballant jo a l'editorial Chopina, el canvi va ser molt notable, molt. El país va començar a anar bé, els sous van millorar molt, però molt. Jo vaig tenir la sort que vaig tirar bastant endavant dins de l'editorial i, en fi, el panorama ja era un altre, de més llibertat també, i aleshores van començar a sortir els cotxes. Jo encara no havia entrat a la Chopina, que van sortir, com se deien, aquells cotxets baixos, els biscúters, sí, van sortir els biscúters, i després ja va sortir el Seat 600, i de seguida el Seat 24. Quan va sortir el Seat 600, doncs clar, com al principi en circulaven molt pocs. Després ja es van veure més, el Seat 24, inclús jo l'any 1968, o sigui, encara dintre dels 60, em vaig poder comprar un cotxe. Va ser un Citroën, un 2 cavalls, que era un catxarro que a les pujades no podia i a les baixades es desembregava i passàvem a tothom, amb gran por del conductor, que era jo. Sí. No, la cosa va millorar molt, i, en fi, va ser una època, la dècada dels 60, i els 2 primers anys del 3 dels 70, molt, molt bona. Tothom, en fi, tothom la billava, que diuen, no? Tothom anava molt bé. Menjàvem molt bé, sortíem molt bé, jo vaig poder anar d'excursió als Pirineus, que era el que desitjava, i fins que va morir en Franco, esclar. Va venir el turisme amb l'apertura del país, donar més facilitats a que la gent entrés i sortís, i el turisme, efectivament, va portar altres idees mentals i també una altra manera de fer. O sigui, en els banyadors a la platja es va acabar que les noies anessin per sobre del banyador una faldilleta, que s'hi tapava bastant de la cuixa, i molt tapades de dalt, els primers biquinis, que eren uns biquinis molt complets, ara ja són mini-biquinis, allò va ser una revolució, el biquini, i en fi, els nois anàvem esverats també, no? Esperant les sueques, que això de les sueques era un mito, perquè, vaja, allà no feies tant com volies, no. Però va ser una gran obertura, en fi, va ser una manera també d'alliberar-se, d'aquella rigidesa. També el règim es va veure molt forçat a acceptar certes coses. Les pel·lícules també van canviar de to, van passar de les carrinclones espanyolades a les pel·lícules en què ja et deixaven veure alguna cosa.
I quan va sortir el primer nu en una pel·lícula, que no recordo jo quina va ser ni molt menys, bueno, ja abans, que això ho sap tothom, si no perquè ho ha viscut, perquè li han explicat, ja abans va haver un exili de tarda, d'anar i tornant una tarda a França a veure aquella pel·lícula del Marlon Brando, que no me'n recordo jo com se diu, L'último tango, no? L'último tango, exactament. O sigui que hi havia unes ganes de ser europeus, unes ganes tremendes, i aleshores Europa va entrar a Espanya. Allò, en fi, va ser la transformació de l'Estat. Ja era, diguéssim, una premonició de que s'estava acabant la dictadura. Sí, quan es va fer l'apertura. En fi, és que la mentalitat de la gent va canviar, també. Es va deixar de tenir por, també, perquè la gent, d'una manera o altra, veia una sortida incerta, perquè com que també et posaven uns límits, i també hi havia darrere del Franco, que ja estava acabant-se, hi havia el Carrero Blanco, que l'ETA se'l va carregar, i aleshores allò va ser el cop final a la dictadura, no? Perquè si no haguessin mort el Carrero Blanco, jo no sé si aquesta apertura, aquesta llibertat, hagués arribat tan aviat. A nivell polític, jo mai posicionar-me, sí que ho vaig fer, però de portes endins. O sigui, jo sempre hi he estat, com la immensa majoria es va donar en aquell cas, estàvem en contra, no a favor, estàvem en contra de la dictadura. No estàvem a favor ni de republicans, ni de federalistes, ni de comunistes, ni del que fos. No, estàvem en contra de la dictadura. Aleshores hi havia una unió. Hi havia una unió en contra de la dictadura. I aquesta era la posició de molts, sense estar implicats en cap partit ni en cap associació, cosa que ara, a hores d'ara, doncs me'n penedeixo. Me'n penedeixo de no haver estat una persona que s'hagués interessat més per la política, no per la política, pel tema social. Ara em penedeixo molt de no haver-ho estat. Igual que em penedeixo també de no haver estat mai soci d'un club excursionista, perquè sempre he anat autodidacta amb tot. En tot, absolutament en tot, perquè si vaig anar a aprendre a dibuixar, en realitat aprendre a pintar també he sigut autodidacta. Doncs estic penedit de tot això, perquè un crec que s'ha d'involucrar més amb els assumptes socials, no amb la política, que la política a mi, parlant francament, em fa fàstic. Ara, la societat s'ha de lluitar per ella, per una societat justa, i me'n vaig del tema ara. El tema de la immigració es va donar abans dels anys 60, ja es va donar en els 50, que va venir molta gent d'altres províncies, d'altres regions d'Espanya. En el taller on treballava, o sigui, em remunto a la casa Granell, en allà teníem 1, 2, 3 que havien vingut de Múrcia. Al barri de la Torrassa en deien la Múrcia Xica, perquè com que es anaven cridant els parents, els amics, tots s'anaven a parar en el mateix lloc, i va arribar en aquest extrem. Després, als anys 50, als anys 50, quan es va fer el trasbàs de les aigües del Ter a Barcelona, també va venir molta gent d'Andalusia. Jo en conec un, en fi, som amics, que va venir de la província de Granada, que viu per allà a la Sierra Nevada, vivia, la seva família, va venir i va anar a parar a la província de Girona i després en un poble també de Girona, on ja s'hi va afincar, perquè es va trobar molt més bé a Catalunya que en el seu país, que es moria de gana. I aleshores, amb això del trasbassament de les aigües, va venir moltíssima gent també, particularment, ja repeteixo, d'Andalusia. Aquestes migracions s'han donat sempre, perquè quan jo era petit, per exemple, que hi havia els serenos i els vigilants, eren gallecs i asturians.
O sigui que ha anat a tongades, ara d'unes regions i ara d'unes. Ara va venir molta gent. Després, cap als anys 60, a finals dels 60, això es va anar aturant. Ja no hi va haver aquesta migració perquè les altres regions també suposo que deurien anar prosperant o ja s'havien quedat sense ningú perquè marxés, no ho sé. Els últims mesos de la dictadura, dic mesos perquè aquell home ja el mantenien viu artificialment, doncs amb molta incertesa. Una incertesa que inclús es va reflectir en el carrer, a veure què passaria. Perquè, esclar, acabar una dictadura com la franquista, una dictadura que no deixava de ser feixista perquè no ho va deixar de ser en cap moment, doncs a veure què passaria. I el dia que van dir per ràdio que en Franco havia mort, que va ser a mig matí, nosaltres a la Sopena teníem el film musical i van aturar el film musical i van posar la notícia que en Franco era mort. Bueno, vam sentir molts alleujament, és a dir, alegria. Per què negar-ho? Vam sentir alegria perquè n'estàvem tips, perquè jo sempre havia odiat els que es van aixecar en armes i ens van desfer la vida, no? I que van seguir tants anys. Però, bueno, i què passarà ara? No va passar res, afortunadament. No va passar res, tot va seguir més o menys igual durant un any, després l'any 77 que es van fer ja van ser les eleccions, l'any 77, no me'n recordo ben bé, i es va entrar a la democràcia. Bueno, doncs ja s'havia acabat, ja respiràvem, ja podíem opinar lliurement, ja podíem cantar, i ja podíem fer obres en teatre com volguéssim, i ja s'havia acabat un període que va ser molt llarg, de 40 anys, si no recordo malament, en què, fixeu-vos que l'any 77 o 78, que es van fer les primeres votacions, jo ja tenia del 30 als 40, més de 40 anys, i per primera vegada a la vida vaig votar, amb més de 40 anys. Bé, una mica vergonyós, no? Perquè abans s'havien fet 2 referèndums durant el Franco. L'un va ser l'any 1947, es va fer un referèndum per dir que sí. Dic per dir que sí, perquè el no el van acceptar. I això en tinc una referència autèntica amb el meu sogre. El meu sogre era jutge de pau a Breda, en el poble aquell, i ell va acompanyar l'alcalde o qui fos a Santa Coloma de Farners, que era on es portaven els vots dels pobles, on Santa Coloma era cap de partit, i resulta que hi havia uns quants nos i els van estripar. Així de clar, va dir que allò no podia ser. En un poble tan petit que hi haguessin aquells nos no podia ser, per tant, estripats. I allò del referèndum, doncs clar, no va tenir cap valor, o sigui que jo fins als 40 i tants anys no vaig poder dir he votat. Encara guardo la papereta de la votació, perquè és un record històric aquest. Ja vam entrar en una època de, com he dit, de llibertat, de poder fer i tirar endavant, amb el petit ensurt del 23F, que ens els va posar tots així una mica, ja hi tornem a ser, i aquí ja la vida ja ha seguit un camí més plàcid d'anar treballant fins que la cosa es va tornar a espatllar. L'editorial Sopena, ja havien plegat moltes editorials a l'època que la Sopena va anar malament. Havia plegat la Bruguera i altres que no recordo el nom, el Salvat no anava gaire bé, la Sopena va començar a tenir problemes i va tenir problemes perquè la Sopena
és una cosa que a mi em sap greu parlar-ne d'aquesta perquè no tinc uns fonaments, no puc parlar de dir era així, puc parlar de dir, diuen que era així, que en Sopena tenia unes amistats i hauria de ser veritat perquè en Sopena, quan les cartilles de racionament, feia les de tot Espanya, que és molt. Després li van anar traient i quan va morir Franco, es va acabar la dictadura, doncs van anar per en Sopena, van anar per ell, van anar a ensorrar la casa, perquè es va veure clarament en els tallers que estaven situats a Hospitalet, que en allà també va tenir la pega que dos encarregats molt bons que tenia van morir, bastant joves, per cert, i allò es va anar embrutant, va començar a anar malament i, clar, va repercutir en tots els que treballaven, també a les oficines, en la secció artística, etc. Tant va arribar a anar malament que vam estar tot un any a l'Artur, des del 89 fins al 90. Va ser un any, però haig de dir una cosa en favor d'en Sopena, que jo no sé com era aquell home, però haig de dir una cosa en favor d'ell, que el dia que va tancar ens va reunir a tots i em va dir d'aquí un any obriré. I passat un any va tornar a obrir. Al cap de 6 mesos la cosa va tornar malament, no cobràvem, només que la meitat del sou, després una tercera part, i quan em vaig jubilar, als 65 anys, amb unes ganes de jubilar-me que tenia allò immenses perquè la cosa no rotllava de cap manera, em devien 1 milió de pessetes, que no m'havien pagat, però que vaig anar cobrant. Les vaig anar cobrant, no sé si durant un any i mig, va trigar, però mensualment em passava una quantitat i m'ho van pagar tot. O sigui que jo no puc dir només que coses em ve amb el que a mi respecta de l'editorial Sopena. Acabada aquesta fase, ja vaig entrar a la fase de cangur, senyors, perquè ja era un avi. L'any 1977-78, ara no ho sé definir, es van fer les primeres votacions democràtiques. Vaig votar per primera vegada amb 40 i molts anys. Em vaig sentir, ostres, és que no sé com definir-ho, de veritat, em vaig sentir satisfet, feliç i humiliat. Humiliat de ser tan gran, d'haver arribat a tan gran, perquè em deixessin votar, perquè em deixessin votar, em donguessin permís. Perquè el que més molesta en una persona que se senti lliure, que se senti persona, que se senti que té un cos i una ànima, és que li diguin el que ha de fer, que li obliguin a fer una cosa. Jo soc lliure, jo vull fer el que vulgui, sempre que no molesti a ningú, que no faci mal a ningú, jo vull fer el que vulgui. I segurament que n'he fet de mal a ningú, però ha sigut sense voler, sense adonar-me'n. Sé d'un cas que vaig perjudicar una persona, però completament innocent, però que m'obliguin a fer una cosa o a no deixar-me fer una cosa és humiliant, de debò. O sigui, vaig sentir satisfacció i vergonya alhora. Vergonya de ser tan gran, per votar per primera vegada, quan a tots els països sabíem que, en fi, Anglaterra, França, Alemanya, Estats Units, tots tenien la llibertat des del primer dia, des de que neixen, des que els deien ja tens edat per votar. Jo, quan es van fer les primeres votacions a Espanya, doncs, clar, la gent suposo que li va passar igual que a mi, a moltíssima gent, que tots els que no havíem tingut l'oportunitat de votar mai, doncs en teníem ganes de reflexar la nostra opinió, de dir el que volíem. I jo crec que es va reflexar bastant en el resultat que hi va haver a les urnes. A banda d'això, la vida segueix igual, no?
I per tant, mira, ja ha passat aquell dia, ja tens el govern que ha sortit amb majoria, els uns queden contents, els altres no, i així ens anem fent a cada votació que hi ha, no? Igual que nosaltres, dic nosaltres perquè va ser molta gent que tenia ganes de votar, hi hauria gent que no. Hi hauria gent que encara existeix que enyorava el Franco, enyorava la dictadura, enyorava el seu viure bé a costa de tenir unes prebendes, no? Però aquesta gent resulta que no es definia, no ho deia obertament. Suposo que en els seus cercles tancats sí, però a nivell de carrer, a nivell d'empresa, a nivell de fàbrica, no. No perquè eren mal vistos. O sigui, ells mateixos reconeixien que no tenien raó, perquè si no, no haguessin callat. Perquè quan un creu que té raó, pot estar equivocat o no, però parla. Jo si tinc raó, ho dic. Ara, si no tinc raó, si estic mentint, si no sóc polític, em callo. Els polítics no, que no es callen. Però jo sí, em callo. I la gent normal, quan veu que no té raó i que li poden dir, li poden cantar la canya, doncs calla, senzillament. I l'ambient no es definia, aquesta gent no es veia. Vaja, sempre tenint en compte l'ambient que jo em bellugava, perquè agafareu una altra persona i us dirà tot el contrari. O sigui, jo parlo per mi només, pel petit cercle on em movia. Hi ha gent que es movia en un cercle molt més ampli, tenia una visió de més horitzó i veia més coses que no podia veure jo. O sigui, jo estava limitat i en aquestes limitacions em remeto quan explico això. Actualment, que estic amb els Consells de Savis, col·laborant amb el Museu d'Història de Catalunya, cosa que faig molt a gust, doncs penso, tinc dubtes de si tot el que expliquem arriba a penetrar dins dels nens, dels nanos. Quan fem alguna reunió que ja són una mica grans, veig que sí, que hi ha xicots, hi ha noies que s'interessen i pregunten, i et treuen més coses. Amb els que són més petits, doncs la veritat és que no ho sé. Jo tinc 2 nets, els he explicat coses. És molt diferent d'explicar a casa a explicar en una escola. A l'escola et fan més cas. A casa, no sé, els fills, els pares tenen aquestes coses, els avis, les batalletes, i tal. Però no sé, a mi m'agradaria, igual que quan treballava, clar, la feina que jo feia, llibres de divulgació, llibres d'història, llibres perquè la gent aprengui alguna cosa, jo sempre pensava, si en alguna cosa de les que poses tu teva, perquè jo posava moltes coses meves, sempre he estat una mica així de fumar el meu, no sé si en bé o en mal, però jo sempre hi fumia alguna cosa meva, alguna fotografia que deia alguna cosa, inclús feia algun epígraf per les fotos i tal, i jo sempre pensava, si en tots els llibres que he arribat a fer, que han estat molts, un ha ajudat en una persona, ja em considero pagat. Perquè a mi em van ajudar quan ho necessitava. I penso, noi, si pots tornar a això, és fantàstic. I amb els nanos em passa igual. Si en tots aquests nanos que han passat ara pel museu i que hem anat nosaltres a escoles, doncs algun, quan sigui gran, se'n recorda i diu, mira, doncs allò que va explicar aquella àvia o aquell avi em va servir, tu. Vaig treure un coneixement que no m'ho esperava. Doncs fantàstic, ja som pagats. Ja som tot el grup, si hem aconseguit això, doncs bones hores hem empleat.
la història, nosaltres, els grans, vosaltres, els joves, els nens, tots som història, tots influïm. Una criatura pot influir. Me'n recordo això del vol de la papallona, no? Que pot influir, belluga una mica l'aire i pot influir arreu del món. No, tots som història. El que passa que la gent gran, clar, tenim molta experiència. Diuen, ho diré en castellà perquè com que ho deia la meva germana, que el diablo sabe más por viejo que por diablo. Clar, és veritat, un aprèn a base d'anys, un aprèn a base d'ensopegar. I un aprèn també molt a base d'escoltar. Escoltant s'aprèn molt. Perquè al parlar, jo parlo, ara estic explicant moltes coses, però jo no aprenc res de mi mateix. Jo estic explicant coses que són meves, que les he viscut. Ara, en canvi, si escolto el que m'està escoltant ara, el que m'està fent l'entrevista, si escolto sempre tindrà alguna cosa per dir-me nova. No sé què hi dir, no sé com ha anat abans, que dic, mira, ja he après una cosa nova, la claqueta, ara me'n recordo. I d'això es tracta, de tot allò que fem, tot allò que diem, almenys les persones de bona fe, de bona voluntat, que alguna cosa serveixi pels que ens venen al darrere. I aquí entraríem en un tema allà, els que ens venguin al darrere, qui sap. El sentiment de catalanitat, partint d'abans de l'arribada d'en Tarradellas, que va ser com un reobriment, en fi, venia de l'exili, tornar a la Generalitat a Catalunya, el sentiment de catalanitat s'ha sentit sempre, sempre, o sigui, no sé, jo suposo que des dels temps d'en Jaume I, etc., però amb el que a mi es refereix, inclús inconscientment, sense pensar en català ni en castellà, ja tenia aquest sentiment de catalanitat. Però sobretot donat per que n'he parlat abans, per la imposició, perquè quan et diuen això ha de ser així, et rebotes. No vull que sigui així, jo no vull que sigui així perquè a mi no m'agrada així. I aquest sentiment de catalanitat potser es va afermar i refermar precisament per això, per la prohibició. Ara bé, arriben Tarradellas, es fan les votacions i es comencen a veure banderes catalanes, un ja no s'ha d'amagar per cantar els segadors, etc. El sentiment, jo suposo que el meu i el de tothom, va ser també de, en fi, ara ja puc manifestar les meves idees, no? En quant a l'Estatut, en fi, content, jo content. Ara, com he dit en una fase anterior, políticament mai he estat implicat. Socialment no hi he estat implicat, però m'hi trobo interiorment implicat. Per tant, políticament l'Estatut jo el tinc a casa i m'he llegit una miqueta, però bueno, he passat una mica de la cosa política. Socialment m'ha interessat molt. Les llibertats socials sempre m'han interessat. Aleshores, què bé? Que arribem a l'època actual? Pregunto. Doncs arribem a l'època actual i aleshores ens plantegen el tema de la independència, o sigui que ja anem més enllà de l'Estatut. Torno a repetir, políticament no m'implico. Cadascú li agrada manar a casa seva. Per tant, la independència, benvinguda sigui. Però sí que m'implico socialment. La cosa social està per damunt de la política, per mi. Per altra gent no ho estarà, per mi sí. O sigui, per mi és més important la sanitat que estem perdent. A la sanitat li hem d'agrair moltíssim. La meva cunyada va arribar a morir, però la meva cunyada va viure 5 anys gràcies a la sanitat. Si haguessin tingut que pagar tot el tractament,
la meva cunyada s'hagués mort en 3 mesos i arruïnada, a més. Hagués deixat casa seva arruïnada. Per tant, ens estan prenent, ens estan retallant una cosa essencial, que és el dret de tothom. Perquè el dret de néixer i el dret de morir, això és sagrat. Això, el que fa negoci amb això, no és humà. Després l'educació. L'educació, què és això? De fumar professors a fora i voler imposar, jo què sé, l'educació i el treball. Jo només veig una cosa, que si retallen això és que no volen obrers, volen esclaus. O sigui, volen acabar amb la classe obrera per tenir esclaus. Ho estan demostrant, tothom va fora. I tu vindràs a treballar. Home, jo conec un munt de gent que va a treballar, no per dies, no, per hores. I el que té la sort d'anar a treballar 3 mesos seguits, he dit, té sort. Sí, té sort de treballar 3 mesos seguits. Això és una infàmia. Si això és la democràcia, clar, és la democràcia de certa gent. La democràcia és una altra cosa. La democràcia ha de ser per tots, ha de ser per tots iguals, i per sobre de tot, sempre la societat, la classe social, que tothom sigui igual a l'hora de viure i de morir. Aquí tothom ha de ser igual. Això s'ha deteriorat, però enormement. Dels anys finals dels 70 i els anys 80 en ara és que hem anat enrere, estem anant enrere. Les causes, bueno, jo les causes sé les que diuen els diaris i les que diu la gent, que si els bancs, que si els banquers, que si els polítics, que si els no polítics, el que sigui. Però s'està destruint tot el que s'havia aconseguit, tota la societat del benestar que ens reflexàvem en Suècia, l'estan destruint. I aquí l'havíem arribat a obtenir, perquè estàvem vivint en aquest aspecte social molt bé. La sanitat, l'educació, el treball, no tant, però també. I ara què està passant? Jo només sento queixes. Afortunadament, egoistament, ja no ho pateixo, perquè m'ha quedat una bellesa que, mira, la dona i jo anem fent molt bé. Molt bé vull dir que no tenim luxes, no tirem de l'ampa, però ens anem a fer un viatget, que no sigui res de l'altre món, ens anem a Galícia, ens anem a les Canàries, i ara en volem fer un que ja serà l'últim que fem, i sortir d'Espanya i anar al nord d'Europa. Bueno, ho podem fer, però jo sóc una persona afortunada actualment, perquè miro al meu voltant i, noi, només veig desgràcies. Gent, és que fa 4 dies que han tret al carrer una persona coneguda, també, que estava molt tranquil·la, creient que no li faltaria la feina mai, i d'avui per demà al carrer. Home, no, ho estan destruint tot, i és una pena perquè havíem obtingut uns beneficis, unes alegries, la democràcia, la llibertat, la bandera, però arriba un moment que dius, la bandera, la meva bandera és aquesta, i cap més. Bé, a l'acabar la Guerra Civil i imposar-se la dictadura franquista, van haver un control molt exhaustiu, tant que es va arribar, m'agradaria inclús llegir-ho, dir el que diu textualment, no és massa llarg. En virtud de las atribuciones que me concede el apartado E de las instrucciones número 2 de la fase primera de la Jefatura Nacional de Defensa Pasiva, y vista la propuesta hecha por el señor comisario jefe del Distrito Cuarto, he tenido a bien aprobar dicha propuesta a favor de don Marcelino Verdú Cortés para desempeñar el cargo de jefe de casa número 12, primero, calle Santa Ana, bloque cuarto,
subsector 12 de dicho distrito. Barcelona, 28 de enero de 1949. El gobernador civil presidente... O sigui, va arribar a l'extrem de que cada casa, cada edifici, hi havia d'haver una persona responsable d'aquell edifici. Com és natural, en el meu pare, maleïda la gràcia que li va fer el tenir aquesta responsabilitat, perquè mai sabies per on podria sortir la cosa. Afortunadament, a casa meva érem 3 pisos, 3 veïns només, ens coneixíem molt bé perquè hi havia amistat entre tots i mai va passar res. El meu pare, de bon principi, ja va estar bastant tranquil amb aquest aspecte, però era un control, com podeu veure, molt fort. Això és també el mateix tema, el de control, perquè a l'acabar la guerra no podia circular lliurement ni pel territori espanyol. I aleshores també, si em permeteu, ho llegiré, de la Dirección General de Seguridad, salvoconducto especial a favor de don Marcelino Verdú Cortés, natural de Barna, nacido el 20 de noviembre de 1898, residencia habitual Barna, calle de Santa Ana, número, es van equivocar i van posar el 13, profesión vidriero, para poder circular por la zona fronteriza con Francia de Camprodon, Barcelona, 23 de junio de 1944. O sigui, que no podies sortir de Barcelona i anar cap a la frontera sense tenir un permís especial, o sigui, un salvoconductor, dintre del país. Dintre del país tenies que anar amb un salconduit. Si no, no podies circular, perquè si t'enxampava a prop de la frontera sense documentació, sense aquesta documentació, immediatament a la comissaria. I, desgraciadament, en aquests anys, el primer que feien a l'entrar a la comissaria és que t'apallissaven ja. Això de bona sa primera. La primera bufetada te l'endulles, només per entrar. Després venia l'interrogatori. I, per últim, tenim cèdula personal de l'Ajuntament de l'any 41, 42... Aquestes cèdules venien a ser el que avui dia és el DNI, el carnet d'identitat nacional, sí, el DNI, document nacional d'identitat, això és. Venia a ser això, era també un control. També es feia, a mi em sembla que més sovint, els, com se diuen, quan controlen la població que hi ha, el cens, exactament. Jo crec que es feia més sovint que no es fa ara, perquè volien tenir un control absolut, ho volien tenir tot dins del puny, que no s'escapés res ni ningú. Quan es renovava aquesta cèdula personal, doncs no ho sé, perquè a més me'n falten, desgraciadament els papers a les cases es perden o no se'ls dona prou valor, inclús es llencen, i no ho sé, i jo era massa petit per interessar-me de si això es feia cada any o cada 2 anys.